Soc la Berta, creadora d'arts plàstiques i d'arts escèniques, directora de la companyia Berta Baliu de dansa vertical. Jo barrejo les arts escèniques i les arts plàstiques perquè tinc aquests dos recorreguts o trajectòries d'estudis i llavors sempre vinculo o intento vincular amb els meus projectes les dues disciplines, bàsicament perquè soc curiosa i són els dos llenguatges on em sento còmoda. De les arts plàstiques soc molt tema de visuals, però al mateix temps d'escultura i m'agrada tocar la matèria, treballar-la, i llavors això és el que trasllado moltes vegades en les arts escèniques. Posar en valor, per exemple, les tradicions, els rituals, les transmissions orals, en aquest cas de la instal·lació, i treballar la cultura a partir de la matèria. El secret de les pedres és una instal·lació que va sorgir d'una investigació de recerca i documental en el territori, perquè estic desenvolupant un projecte que al final l'objectiu serà escènic, però en aquest procés d'investigació he trobat molta informació que de cop i volta m'he trobat que el format més idoni per anar transmetent fins que tingui l'escena final és a partir de les arts plàstiques, que en aquest cas doncs, són uns dispositius sonors que t'expliquen aquestes històries que he anat trobant en la recerca. L'objectiu d'aquesta recerca és donar veu i fer un homenatge a totes aquelles dones que van quedar en el seu moment en el marge, que són les dones que anaven pel món amb la natura a la butxaca, que es diuen així, que són les trementinaires. Per altres regions de Catalunya també es diuen les remeieres. Llavors vull agafar tots aquests coneixements, traspassar-los en escena i fer d'aquesta manera, a partir del mitjà de les arts escèniques, donar a conèixer tots aquests coneixements. És un homenatge a totes aquelles dones que han quedat oblidades de la muntanya. La inspiració del projecte sorgeix per una inquietud meva de transmetre i anar a buscar tradicions, cultures, rituals, maneres de fer tradicionals que s'han quedat una mica en l'oblit. És una instal·lació artística que consisteix en uns dispositius sonors en forma de pedra on els espectadors passen a prop d'aquestes pedres instal·lades en un mur de pedra seca i les pedres els expliquen les històries de les trementinaires. Per tant, les orelles de l'espectador s'ha d'apropar a la pedra i els xiu-xiuegen aquestes petites històries, sons naturals que he gravat i altres aspectes relacionats amb les trementinaires, que ja s'ho trobaran, sorpresa. Soc la Berta i el 7 de juny podreu gaudir de la meva instal·lació artística al Festival Niu.